Hola, què tal? Bon dimecres! Un temps indefinit les últimes hores, tot i que amb força fred. Hem despertat amb alguna gebrada fins i tot aquest matí de dimecres amb molts valors que han baixat dels 3 o dels 4 graus positius. Les últimes hores també hi ha hagut núvols molt fotogènics com aquests que ens envia en Roger Agramunt des de Besalú. Aquestes cabretes que tornen a avisar-nos de canvis de situació. De fet, demà a la tarda tornarem a tenir algun xafaguet. Al llarg d'aquesta tarda, de moment, un temps força més tranquil. Alguns núvols empesos pel vent, no estarem parlant de núvols gaire destacables i sobretot quedaran més arreplegats a tota l'Alta Garrotxa i també cap a la serralada transversal. La tarda seguirà sent més aviat fresqueta. En vista el dijous, més núvols. Ja des del matí un cel una mica més variable, no tapat del tot, però sí núvols una mica més presents i freqüents. I de cara a la tarda, sobretot, acabaran caient alguns xàfecs, especialment una altra vegada, com passava ahir, a l'Alta Garrotxa. Ruixats locals, avançada la tarda, que no es descarten a la resta de la comarca, però seran molt menys probables quan més cap al sud, amb uns núvols que demà faran que les temperatures quedin força frenades. De fet, les màximes seran força uniformes, al voltant dels 14 graus a moltes poblacions, més baixa fins i tot cap a les Planes d'Hostoles o a la Vall de Bianya, 13 graus. Pel que fa a les mínimes, una altra vegada farà força fred, igualment pujaran 2 o 3 graus les temperatures, però despertarem el dijous encara amb valors de 3, 4, 5 graus positius a moltes viles, al voltant dels 3 graus, per exemple. Déu-n'hi-do el fred en el cas d'Olot. A la resta de la demarcació, dijous marcat per alguns núvols més que no pas avui, i de cara a la tarda, sobretot, algun xàfec, algun ruixat que caurà amb més intensitat cap a l'Alt Empordà, com dèiem, a l'Alta Garrotxa, i també a la capçalera del Ter. Estarem parlant de cotes de neu al voltant dels 1.800 metres al Pirineu. I l'avanç de previsió ens porta més fred en vista el divendres i el dissabte, un ambient gairebé d'hivern. I atenció al divendres, sobretot al nord de la comarca, alguns núvols que de cara a la tarda deixaran algun xàfec. Seran de neu a l'Alta Garrotxa, cap als 900 o cap als 1.000 metres. Per tant, molt possiblement de cara a divendres a la tarda, d'una forma molt testimonial, això sí, s'emblanquini el terreny en aquestes cotes més elevades de la comarca. Ja diem que amb força fred. I les últimes hores, aquests núvols que també han estat presents en el cas de la transversal, tota la zona del Puig de Calm, amb tota la seva barra de ponent, fotografia que ens envia la Rosa d'Esplans, i el riu Daró, que va tenir una bona pujada de cabal els dies del temporal d'ara fa dues setmanes, i en canvi torna a baixar sec enmig d'aquests núvols també en forma de cabretes. Fotografia que ens envia des de la Bisbal d'Empordà la Maria Lluïsa Llorenç. Els propers dies algun ruixadet també arribarà a caure en aquesta zona del Baix Empordà.